Em dic Albert Vilarassau, soc de Sant Cugat, vaig néixer aquí fa 57 anys i el primer record que tinc de Torrenegra és amb el meu pare quan era petit d'anar a buscar bolets, d'anar a passejar, fins i tot d'anar amb moto, amb una moto petita que tenia, perquè el meu pare tenia un taller de motos també, i anàvem a fer excursions els diumenges amb moto, ell i jo. D'això, fa molts anys, ara seria impossible, i és el meu primer record de Torrenegra. Sant Cugat ha canviat moltíssim, sobretot des que van obrir els túnels de Vallvidrera, això ha sigut una progressió geomètrica. A Torrenegra ha afectat, jo penso que ara està molt massificat, penso que els caps de setmana allò és un trànsit de gent que per mi és massa, i crec que no s'ha adaptat al canvi de Torrenegra al canvi de la resta de la ciutat. Jo crec que es tenia que haver organitzat el territori d'una altra manera per organitzar els espais i perquè realment el que és un espai protegit ho fos i es pogués disfrutar per tot el poble. Penso que allà no s'ha acabat la ciutat perquè tenim edificis aïllats com pot ser l'Escola Vents, que no té clavegueram, com pot ser el Club Natació. Tot això es podia haver organitzat i crec que estaria molt més integrat a el que és el poble, o la ciutat. Doncs, aviam, la propietat que nosaltres tenim a Torrenegra la va comprar el meu pare fa molts anys i la seva idea al principi era fer-nos una torreta a cada un dels fills perquè poguéssim estar a prop seu i quan es fessin grans els cuidéssim i aquestes idees que tenen els pares, sobretot els pares d'abans. La veritat és que això no es va poder fer perquè l'Ajuntament mai va deixar construir allà, llavors no vam poder fer les torretes. El meu pare ja és mort i per desgràcia no ha vist el seu somni fer realitat. Però independentment d'això, jo crec que és una injustícia el tracte que se'ns ha donat a nosaltres envers el tracte que s'ha donat a propietaris de Collfabà, de la Guinardera, de Vullpelleres, del Parc Central, perquè tots aquests propietaris, tots aquests espais no estaven edificats quan nosaltres vam començar a fer les reivindicacions sobre Torrenegra. Ells han pogut edificar i nosaltres ens hem quedat com estàvem. Jo crec que era una bona solució perquè el poble es beneficiava d'un 80% d'aquest territori que passava a ser propietat de l'Ajuntament, amb la qual llavors s'hagués pogut estructurar un parc rural ben fet, no com el que hi ha ara, i s'hagués fet justícia. S'hagués pogut tancar tota la ciutat d'una manera raonable i, sobretot, s'hagués acabat un conflicte que fa 20 anys que està enrocat i que crec que ha estat manipulat interessadament per l'Ajuntament, fent que la ciutadania, sobretot gent nova que ha vingut a Sant Cugat, que no coneix molt la història de la Torrenegra, s'hagi posat a favor d'una causa com si fos la causa una causa perduda. I jo crec que tothom té els seus drets i amb aquella oferta a l'Ajuntament li donaven la possibilitat de que sortís el poble guanyant però no sortís ningú perdent. Jo penso que no, perquè nosaltres vam proposar la idea que tenim i que li hem proposat alguna vegada a l'Ajuntament és de deixar un eix vertebrador que uneixi Sant Cugat pel camí de Can Borrell i això ho voldríem mantenir. Però sí que és veritat que si nosaltres haguéssim actuat durant aquests 20 anys com s'està actuant amb nosaltres per part de l'Ajuntament, hi hauria molta gent que ara es queixa de que Torrenegra no s'edifiqui i aquesta gent no podria viure a Sant Cugat perquè on ells estan vivint eren terrenys de conreu exactament igual que els de Torrenegra. I llavors això ha passat a tot arreu, a Vullpelleres, a Collfabà. Jo me'n recordo que ja hi havia vinyes, hi havia camps. Tot això s'ha edificat. Per què? Perquè hi ha necessitats de població que s'han d'atendre. Nosaltres proposàvem una solució molt bona per compatibilitzar les dues coses, el manteniment de l'espai verd al voltant del poble, però també respectant els drets que tenen els propietaris de poder promoure urbanitzacions ordenades. Bé, jo a l'Ajuntament li diria que no sigui tan difícil de parlar d'aquest tema i que ho poguéssim fer sense línies
vermelles. Vull dir, sempre que hem anat a parlar a l'Ajuntament, el no estava abans d'entrar a la reunió. Llavors així és molt difícil. Nosaltres el que li demanaríem a l'Ajuntament és que li expliqui al poble la veritat. Quins són els drets que tenen els propietaris de Torrenegra i quines són les possibilitats que s'han ofert per poder compatibilitzar els drets dels propietaris amb els drets que té la ciutadania. Però el que sí que penso és que si Torrenegra ha de ser un espai públic, un parc rural públic, l'hauria de pagar tot el poble, no només els propietaris de Torrenegra.